Pere Aragonès. 132è president. 2021-2024. Nascut a Pineda de Mar, el 16 de novembre de 1982. Està casat i té una filla. És llicenciat en Dret per la Universitat Oberta de Catalunya i màster en Història Econòmica per la Universitat de Barcelona. Ha ampliat estudis sobre polítiques públiques per al desenvolupament econòmic a la Kennedy School of Government de la Universitat de Harvard. Ha participat del programa de doctorat en Història Econòmica de la Universitat de Barcelona, amb una tesi doctoral sobre la política econòmica de la Mancomunitat de Catalunya, actualment interrompuda per la dedicació exclusiva a les tasques de govern. Ha col·laborat com a investigador amb l'Institut Ignasi Villalonga d'Economia i Empresa. I ha estat professor associat de la Universitat de Perpinyà. Anteriorment, ha treballat a un despatx d'advocats especialitzat en assessorament jurídic a empreses i administracions públiques. Ha estat vicepresident del Govern i conseller d'Economia i Hisenda des del 19 de maig del 2018 i ha assumit funcions de la presidència de la Generalitat de Catalunya des del 30 de setembre de 2020, arran de la inhabilitació del president Quim Torra per part del Tribunal Suprem. Abans ha estat secretari d'Economia del Govern de la Generalitat, càrrec que ha ocupat des del gener de 2016. Ha estat diputat al Parlament de Catalunya durant 10 anys, del 2006 al 2016. Ha estat portaveu d'ERC a la Comissió d'Economia, Finances i Pressupost del Parlament de Catalunya, des de la qual s'ha responsabilitzat de la negociació dels pressupostos de la Generalitat de Catalunya i ha impulsat iniciatives legislatives en l'àmbit de la banca pública, la política fiscal i la protecció dels deutors hipotecaris. També ha estat responsable parlamentari d'Habitatge i Dret Civil. En política municipal, ha estat 7 anys regidor de l'Ajuntament de Pineda de Mar, del 2011 al 2018. És militant d'ERC des del 2000 i de les Joventuts d'Esquerra Republicana des del 1998. Portaveu nacional de les GERC, 2003-2007. Ha estat membre de l'Executiva Nacional ERC del 2003 al 2010 i actualment n'és el coordinador nacional. Ha participat en diverses entitats socials i culturals, entre les quals el Centre Cultural i Recreatiu de Pineda de Mar, l'agrupament Escolta i Guia Montpalau de Pineda, entre d'altres. És membre d'Òmnium Cultural i de Metges Sense Fronteres. El 24 de maig de 2021 ha estat investit 132è president de la Generalitat de Catalunya.